No sé si ho sabeu, però us ho volia explicar, que cada mes comuniquem les concentracions que fem aquí mitjançant un formulari que fem arribar a la Generalitat. Ui, estic fatal avui. Aquest cop ha trigat una mica més a l'habitual en contestar. Quan de repent vam rebre un correu electrònic de la Junta Electoral de Tarragona preguntant-nos si teníem intenció de demanar el vot per algun partit polític en aquestes trobades que fem aquí. El dia següent ens van trucar per telèfon i ens van demanar insistentment una resposta. Bé, vam contestar que nosaltres no hem demanat mai cap vot per un partit polític concret, argumentant que els nostres actes hi venim a parlar de temes d'actualitat en clau pedagògica i que tothom que sigui educat i tolerant és benvingut a participar a les nostres trobades. O sigui que pot parlar qui vulgui i dir el que vulgui, sempre respectant, clar. Al cap d'un parell de dies hem obtingut l'aprovació per continuar amb les concentracions, o sigui que no s'han posat cap pega, però que ho sapigueu.